Hola, avui parlarem dels pronoms febles. Teniu el dossier al Moodle, però va bé que us expliqui una mica el funcionament. Durant els anys no trobava la manera que els meus alumnes sapiguessin col·locar bé els pronoms febles, fins que vaig trobar un sistema que més o menys, qui vol, això sí, els pot aplicar. És una mica mecànic, és a dir, no deixo res a la intuïció, simplement és allò caixa o faixa, és a dir, tants caps, tants barrets, i us ensenyaré a detectar quina funció té un nom i llavors quin pronom li correspon. Si us fixeu, en la primera pàgina del dossier, aquesta pàgina, teniu l'esquema principal, és el quadre principal. Després hi ha d'altres de secundaris per intentar afinar i saber quan hem de posar uns o altres. Comencem sense més preàmbuls. Tenim una oració, per exemple, la nena porta la rosa, per exemple. Òbviament, què volem substituir? Tots els noms possibles, òbviament, del predicat. Per tant, hem de substituir rosa. Aquesta versió del pronoms febles els diem sense problemes, perquè si jo et dic com diries la nena porta la rosa sense dir rosa, de seguida ens diràs la nena la porta, i no hi ha problema. Però, ja que és fàcil, ens serveix com a model del procés. És molt important els passos que us aniré dient. Primer pas, ja hem trobat el nom que busquem, que volem substituir. Molt bé, quina funció fa? Òbviament, la rosa és la cosa portada, per tant, directa. Per què es diu directa? Doncs perquè l'acció recau directament sobre la rosa. La nena és qui la porta, però la cosa portada per la nena és la rosa, complement directe. Molt bé, de complements directes, segons el quadre, veureu que hi ha tres tipus: de determinat, i d'indeterminat, i un tercer que jo li dic A, perquè em va semblar bé pels la canalla que se'n recordessin, perquè és el d'això o allò, d'acord? Ho podeu dir com vulgueu. Seria el neutre, si podem dir-ho així. Bé, com saber cadascun d'ells? És el més important. El complement directe determinat, ho farem així amb... D'acord? No sé si es veu aquí, en tot cas ho posarem aquí, que es veu millor. D'acord? Què vol dir? És complement directe i és determinat. Per què? Perquè té un article davant o un demostratiu. Articles. El, la, els, les. Demostratius. Aquest, aquesta, aquests, etc. I de llunyania, aquell, aquella, etc. Molt bé. Què ens hem de fixar? Ja sabem que és CD, però hi ha tres tipus, per tant hem de veure quin dels tres és. Molt bé. Jo sé que determinat és quan porta un determinant o un demostratiu. Què tinc aquí davant? Un determinant. Per tant, jo sé que és un complement directe determinat. I ara mirarem una altra vegada aquest quadre primer. Busquem complement directe determinat i veurem que n'hi ha quatre. El, la, els, les, corresponent a masculí, femení, singular, plural. Qui li correspon? Òbviament, femení singular, perquè rosa és femení singular. Per tant, li correspon el pronom la. Ara què faig? La substitució. Com que no és obligació, com que la nena ho fa perquè vol, simplement descrivim la imatge, el pronom feble va davant. Per tant, com me quedarà? Doncs, la nena, perdó, la porta. D'acord? Evidentment podeu posar la nena la porta, però com que no és obligació, va davant. Seguim. Un altre cas de CD, però sense determinat. Anem a veure. Podem fer servir la mateixa oració o canviar-la, com vulgueu. Simplement posaré una. Molt bé. Sabem que és CD
perquè és la cosa portada, però ara no hi ha un determinant, ara hi ha un quantitatiu o un indeterminat. Val? Quan és indeterminat? Quan és I, C de I? No confongueu amb CI, C de I, per això ho poso en minúscula. Quan tinc uns, unes, d'acord? Un quantitatiu, que podríem resumir-ho en tots dos, però és igual, quantitatiu, 1, 2, 3, 4, 5, o finalment si no hi ha res davant. D'acord? Molt bé. Què tinc aquí? Tinc, en aquest cas, una rosa. Podrien ser, per exemple, si voleu, 2 roses. Per cert, un incís, recordeu que el número 2 té femení. Per tant, si el nom és femení, ho hem de posar en femení. Molt bé, què tinc aquí? Un quantitatiu. Per tant, què és? És un CDI. I si mireu el quadre, veureu que al CDI només hi ha un pronom, que és an. Muntem. Aquest cop ho podem fer més llarg, tota l'oració. La nena, com que no és obligació, el poso abans. Em porta. Estaria bé així? Sí. Però com està millor? Tornant a posar el quantitatiu. Sempre queda més tancat. Tercer exemple de complement directe. Per exemple, simplement allò, porta allò, neutre, indefinit totalment. Val? Què tinc? Tinc això que és igualment complement directe, però resulta que no és ni determinat ni indeterminat. No tinc allò que tenia abans, no? És el tercer tipus, el que jo li dic A. Li podeu posar C de N, de neutre, el que vulgueu. És si té això, allò, o una oració subordinada. Normalment sempre està allà al mig el què. D'acord? Veieu per què li dic A? Simplement per recordar. D'acord? Molt bé. Aquí efectivament veiem que tenim això. Molt bé. Com la munto? Doncs igual que abans. Últim pas. Per això és... Mireu el quadre, perdoneu que no ho havia dit, i és el 1. Molt bé, doncs la nena ho porta. I ja tindríem els 3 tipus de complement directe. Però què passa si és obligació? Si hi ha una ordre. Anem a veure-ho. Treu la cadira, per exemple. Ho poso en signe d'admiració per distingir si és una numeració, simplement un enunciat, o és una ordre. En aquest cas, és tu, no? Si voleu afegir-hi, doncs afegim el tu. D'acord? Bé, òbviament, la cosa que has de treure és la cadira. Per tant, tornem a tenir el CD. Ara ja sabem quin tipus de CD és. Té un determinant. Per tant, CD. Com que és femení singular, li toca la. Muntem-ho. Ara ve la diferència. Com que és obligació, va al final. I això és lògic, ho sabem, perquè si obligues algú a dir alguna cosa, el pronom va al final. Proveu-ho. Qualsevol cosa que li ordeneu a algú, veureu com posem automàticament el pronom al darrere. Doncs aquí ho fem. Treu la. Està acabat? No. Què falta aquí? Sempre que poseu els pronoms darrere, sempre, o bé van amb guió, o bé van amb apòstrof. No podeu deixar mai el pronom quan va darrere sense res. Sempre va enganxat amb alguna cosa. D'acord? Al davant dependrà o res, com hem vist abans, o amb apòstrof. Però darrere sempre, recordeu això, sempre van connectats amb el verb, ja sigui amb guió o amb apòstrof. Puc apostrofar? No.
Tinc una L, per tant no puc apostrofar. I a més amb el eu, tampoc, important. Per tant, si no puc apostrofar, què toca? Guió. I ja està. Un altre cas. Treu gelats, també, una ordre. Molt bé. Què tinc aquí? Quina és la cosa treta? Gelats, molt bé, complement directe. De quin tipus? Tenim determinants? No, de fet, no hi ha res. I quan no hi ha res, què era? CDI. Insisteixo, no confongueu amb CI, que encara no l'hem vist. Si mirem el quadre de la primera pàgina, veurem que al CDI només hi ha un pronom, que és en. D'acord? Què fem? Posem-lo aquí. Puc apostrofar? Sembla que sí, però ja us he dit abans que el eu-iu no es pot apostrofar amb el següent, perquè la U és com si fos això, o això, val? És una semiconsonant, per tant no puc apostrofar. Ara us pot semblar molt embolicat, però després ja t'hi acostumes i ho fas, val? Clar, si no puc apostrofar, què faig? Guió, d'acord? Què passa? Que això és impronunciable. Fixeu-vos-hi. Treu en... No ho diem així. Què fem? No puc posar el en guió i verb, sinó que he de canviar el en i l'he de girar com un mitjó. L'he de girar. I em queda treure. Un cas semblant. Un altre. Perdoneu que vagi una mica ràpid, però com que podeu tirar enrere el vídeo, doncs així diem més coses. Per exemple, canviem això. El gelat. Ja tinc un determinant, per tant, CDD. D'acord? Qui li toca? Masculí singular és el mateix. El. Molt bé, jo poso el aquí. Ja sabem que no podem apostrofar, ja ho hem dit, que és com una consonant. Per tant, guió, però també és impronunciable. Per tant, què hem de fer? Com hem fet amb l'en. Girar-lo com un mitjó. Però clar, això no existeix en català. El le no existeix mai. Per tant, què hem de fer? Òbviament, l'únic cas del pronom lu, que és correcte. Enguionat el verb. D'acord? Altres casos. Doncs, per exemple, a veure, ha tret aquelles neveres. D'acord? Què ha tret? Quina cosa ha tret? El verb és aquest, per tant, ja tinc el complement directe. De quin tipus és? No tinc determinant, però sí que tinc un determinant demostratiu. Perdó, no tenim article. En aquest cas sí que tenim demostratiu. Per tant, què toca? Com hem dit al principi, quan és de? Quan tinc un article o un demostratiu. Aquí tinc demostratiu. Què li toca, segons el quadre? El la, els les. Com que és neveres femení plural, li toca les. D'acord? Faig això i dic les ha tret. Per què davant? Perquè no és obligació. D'acord? I si fos, per exemple, aquella nevera, ja no tindríem les. Tindríem ser d'igual, de, però és en singular. Què passa aquí? Que jo ho faig, però què tinc aquí? Possibilitat d'apòstrof, és obligatori. Per tant, trec la... El verb no es pot tocar, Mai es pot tocar ni canviar el verb. D'acord? En casos com aquests, és aconsellable, que no saps ben bé si és masculí o femení, d'afegir el participi femení. I queda també més tancat. L'altre també és correcte, És a dir, vosaltres podeu deixar així. Però si voleu especificar que és femení, d'aquesta manera queda clar. D'acord? Bé, l'altre, el sei, baixem un graó a l'esquema.
CI. CI és a qui va destinat el CD, per això es diu indirecte. D'acord? Per exemple, ha comprat la rosa per la mare. D'acord? Sí? Bueno, canviem una mica, si no... les roses... Permeteu-me un canvi. Les roses... Ja veureu per què he fet aquesta modificació. Recordeu que en destinació, en català és, igual que en castellà para, doncs en català és per a. Per tant, no és pels. Encara que ho diguem així, nosaltres ens mengem la a, però no és així. Molt bé, què tinc aquí? Tinc un verb, tinc un complement directe i tinc un destinatari que és complement indirecte. Per què es diu indirecte? Repeteixo, perquè tu has comprat les roses, però aquestes roses van destinades a uns avis. Molt bé, de CDs n'hi ha 3, ja ho hem dit. Com que tinc un article, li toca igual. Bé, seguim. Tinc el les, CD, CI. De CI només n'hi ha 2, singular i plural. Com que és plural, li poso els. Atenció, aquí queda clar perquè avis és masculí, els, però si fos les àvies, també seria els. D'acord? No hi ha masculí i femení, igual que el li tant és per ell com per ella, el els també és per ells i per elles. Per tant, seria exactament igual. Aquí posar això. Seria el mateix, exactament el mateix pronom, perquè no té femení, és així. Molt bé, tenim un problema, tenim 2 pronoms per substituir. Com els posem? Quin ordre? L'ordre és, en la segona pàgina veureu un pòdium, jo dic el pòdium, perquè és com la manera de saber quina és la posició, d'acord? El CI sempre va davant, no sempre, hi ha una excepció, ja la veurem. El CD segon i el CC tercer, d'acord? Quan passi això, que ja ho explicarem en un cas concret, pobret va a l'últim, de primer passa a l'últim. Molt bé, anem a veure. Ha comprat les roses pels avis o per les àvies, molt bé. És obligació? No, simplement enumeres, un fet. Molt bé, per tant, els pronoms van davant. En quin ordre? Segons el pòdium. L'excepció encara no l'he explicada, per tant, què toca? Primer el CI, agafo el CI. Els, sense fer res, després, les, i ara ha comprat. Molt bé, un pas importantíssim, l'últim però és molt important. Anem a veure si hem d'enguionar o apostrofar. Per on se comença? També molt important. Pel segon espai, l'apòstrof sempre és de dretes. Sempre comencem per la dreta. Sempre, sempre. Puc apostrofar això? No, perquè tinc una S. Res, ara enrere. Puc apostrofar això? No, perquè no tinc cap vocal. Per tant, la frase ja és correcta. Per què aquí no poso a comprades? Perquè ja tinc aquí marcat el les, que és femení. D'acord? Molt bé. Què passaria si modifiquem aquesta oració i fem això? Òbviament, això variarà i serà que ho hem vist amb els exemples d'abans, d'acord? Molt bé, jo poso aquí. Últim pas, però molt important. Per on hem de començar a mirar si apostrofem o no? Per la dreta, d'acord? Puc apostrofar això i això? Sí. Per què? Perquè la H no compta. I el verb no es pot tocar, per tant, qui surt perdent aquí és la A. Per què no continuo? Perquè no hi poden haver 2 apòstrofs. És l'únic que no hi pot haver. Hi pot haver 2 guions seguits. Hi pot haver guió i apòstrof. Hi pot haver apòstrof i guió. Les combinacions que vulgueu, excepte apòstrof. Per tant, si jo en tinc un aquí, ja no puc apostrofar res més.
i ja tindríeu l'oració.